Bé, com es deia, avui estem aquí per acomiadar amb un dels nostres referents. Avui el Xisco Campos marxa del Nàstic, ell ha decidit seguir el camí lluny de Tarragona, continuar jugant al futbol, nosaltres estem contents que això sigui així. I ell, solament tinc paraules d'agraïment amb ell, no? Primer, com a persona, com a jugador i com a referent, no? Que ha sigut el nostre capità durant les últimes temporades. Ell ha representat els valors del Nàstic. Nosaltres des de fa molt de temps busquem gent que tingui compromís amb la nostra entitat, que representi els valors que volem que tinguin la gent del Nàstic i que els xavals del nostre futbol base vegin amb els nostres jugadors professionals un referent, no? Ell, evidentment, ho ha representat com ningú. És una persona extraordinària i bé, aquests són els moments difícils d'un president, no? Això ho dic de veritat. Quan marxa gent que tu l'estimes molt, gent que quan abans de començar un partit li dones una abraçada i quan acaba el partit també, i quan les coses van malament veus que ell ho sent com ho pots sentir tu, no? Com es deia, ha sigut un exemple de valors i de sacrifici. Ell ha defensat amb orgull la samarreta del Nàstic i jo solament tinc paraules d'agraïment, tant jo com tot el personal de l'entitat, els jugadors, els tècnics, tota la gent del club, no? I tots els aficionats. Xisco, sempre estaràs al nostre record, que sàpigues que Tarragona continua sent casa teva, tant per tu com per la Rebeca, pels dos nens, per la nena, que ells se senten també gent de Tarragona, ara fer un pas endavant, un pas que la teva dona estarà una mica contenta, no? Dins de la pena que hi ha, perquè s'apropa a la seva família, tu estàs una mica més lluny de la teva, però bé, avui en dia les coses s'arreglen amb els avions, no? I res més, no? Xisco, aquí, com te deia, es tindrà sempre a Tarragona, serem la teva família i sempre serà el teu club, jo espero que el Nàstic sempre sigui el teu club. Xisco, moltíssima sort, tio, i que vagi tot molt bé. Gràcies. Vinga. Bé, quan ja sabeu que he pres la decisió doncs de no seguir, possiblement sigui la decisió més difícil de la meva carrera, sense cap dubte. Entenc que estar aquí ha estat increïble, les expectatives s'han superat per molt, no, quan vaig arribar aquí no pensava que això seria així, ho he tingut tot a nivell professional, a nivell personal aquí, marxar d'aquí per mi i per la meva família és complicat. Però puc marxar amb la consciència molt tranquil·la, sobretot per una cosa, perquè els meus amics i companys d'equip m'heu ajudat a aconseguir el tornar a futbol professional amb aquest club, que era un objectiu que teníem marcat tots. Hem tret l'equip d'una situació complicada, molt complicada al límit. Gràcies, Preci, perquè tu has estat allà també, fent costat. Si he estat 6 anys aquí, el gran culpable ets tu, que la meva família sigui del Nàstic. També, evidentment, el míster i l'Emilio són dos dels principals culpables que hagi estat tant de temps aquí. Míster, tenia preparat aquí dir que ets un dels millors que he tingut, però jo crec que ets el millor. Ho sento així. Gràcies per tot, per confiar en mi. Emilio, el mateix. Sempre has confiat en mi i m'ho has fet saber sempre, en el moment difícil, que és quan el més complicat. M'agradaria agrair tant a Nogués com a Lluís César, que abans aquí van apostar per mi i venir aquí. Estic molt agraït. Després, també, evidentment, a tots els tècnics que he tingut, a tots els treballadors del club, perquè realment tots, jardiners, fisios, la gent del bar, de l'estadi, m'heu tractat a mi i a la meva família
com un tarragoní més i m'heu ensenyat a estimar aquest club. Intentaré explicar una mica els motius de... bàsicament ja ha sortit una mica, però els motius són que vull exprimir al màxim la meva carrera o vull viure intensament. Nosaltres tenim un problema, una virtut, que és que durem el que durem i aquesta oportunitat era ara o mai. A part, la família ha condicionants familiars, que els meus fills podran gaudir dels avis, i aquesta oportunitat que me dona la Ponfe, doncs la vull aprofitar. La vull aprofitar al màxim, sapiguem que aquí l'únic que puc donar són gràcies. Gràcies perquè ha estat increïble l'ha viscut, però a tots, és a dir, no tenim paraules suficient d'agraïment per tots vosaltres. Sé que he tingut la sort de tenir companys al vestuari, però estic segur que n'hi ha molts que seran amics per tota la vida i això el futbol és molt difícil d'aconseguir. Entenc que no és una despedida, que evidentment no te pot despedir d'una cosa que formarà part sempre de la teva vida, igualment que la nostra família sempre... Sempre serà el Nàstic, fins al final, i simplement gràcies, gràcies a tots. Només demanaré una cosa més, i és que donar les gràcies a l'afició, perquè sempre m'han fet costat, però demanaria que per favor seguissin, sobretot en el moment difícil, fent costat en aquest grup, perquè aquest grup s'ho mereix tot. És un grup molt sa, que estic segur que seguirà donant alegries a l'afició de la ciutat, i això és tot. Simplement gràcies i manteniu per el que vulgueu, ja ho sabeu, i ja està. No... Moltes gràcies. Se me passava, mira, que m'ho he preparat i tot, i no surt socorro. Donar les gràcies a la meva família també, que evidentment pateixen les decisions que jo prenc. Vull que quedi clar una cosa, que és una decisió meva, que tant l'Emilio com el míster com el Presi no volien. Vull que quedi bastant clar que ha estat una decisió que jo he plantejat al club i que entenc que és el que sent, el més honest pel que jo sent, i ja et dic, donar les gràcies a la família, sobretot a la meva dona, que és qui sempre em fa costat en moments difícils, i donar-me les gràcies a tots. Bé, Sisko, amb les paraules que has mostrat ho diuen tot, però te pregunto què ha marcat, tant a nivell personal com a nivell esportiu, la teva carrera de 6 anys al Nàstic de Tarragona? A veure, ho ha marcat tot. Jo aquí ho he fet tot, possiblement sigui el club, segur, és el club més important de la meva carrera. El que he aconseguit aquí, el que he viscut, no té preu, i a nivell personal, el que m'ha donat la ciutat, he tingut els nens aquí, ho he tingut tot aquí, doncs és una importància brutal el que ha tingut Tarragona per mi, l'impacte que ha tingut, ja et dic, han superat les expectatives de bon tros.